Els veïns de l'illa reclamen que se'ls pagui el més aviat possible les indemnitzacions per reparar les cases esquerdades a causa de les obres de l'autovia A27. A finals d'any, els veïns afectats van acceptar les valoracions fetes pel Col·legi d'Arquitectes, que sumaven més de 600.000 euros en total. En base a aquests informes, el Ministeri de Transports es va comprometre a pagar les obres. Però els veïns no tenen data per cobrar i es queixen que cada dia que passa és un dia que perden. No sabem quan rebrem els diners. El cost de les obres cada vegada puja, perquè clar, puja el material, puja la mà d'obra, puja tot. El cost ja està fixat en uns diners. Com s'apaguin aquests diners, no tindrem prou diners per arreglar-ho, perquè el cost de les obres serà més car. Com més temps passem, les coses més s'apugen. Hi ha veïns que han avançat els diners per poder començar ja les obres, però no tots s'ho poden permetre. Asseguren que neguiteja molt conviure cada dia amb les esquerdes que afecten les seves cases. No sabem res, sabem simplement això, que hem acceptat les valoracions com les van dir, que l'abogat envia tots els papers, però aquí estem, en aquest impàs, esperant. Esperant i veient com tot s'apuja i com passen dies, com arribes a casa i veus aquelles esquerdes que molesten molt i com més les mires més les veus, però és que les tens allà, les tens allà. I no podem fer res, esperar, res més que esperar. L'Ajuntament de Montblanc ha anunciat que pressionarà el Ministeri perquè faci efectiu el pagament de les indemnitzacions. Demanaran una reunió a Madrid per accelerar el tràmit. En principi jo vaig estar parlant amb el director d'aquí a la província de Tarragona i em va dir que això aquí ja estava cursat, que està en mans de la Direcció General de Construcció i vam quedar que ell miraria a veure què si hi havia plaços ja i si no ja li vaig dir doncs, que demanaria un dia per anar a Madrid per tractar aquest tema, però jo crec que és més que de justícia el que aquest tema de les esquerdes que ja fa 2 anys potser que es van crear. L'Ajuntament de Montblanc també va aprovar al ple del mes de gener bonificar l'impost d'obres per facilitar els treballs a les cases afectades, que són gairebé un centenar.